tu t'estrenes en aquesta secció, sí. Però nosaltres cada setmana descobrim i presentam gent influent en el seu entorn, protagonistes a les xarxes socials. Avui, na Rosera Mills, que ja la tenim aquí en el sofà, mos presenta una influencer de Solla ben especial, na Tati Ferret. Benvinguda a les dues. Gràcies. Bueno, mem, jo per donar vos pistes. Presentem-nos a Natati. I per Natati, què l'hem de conèixer? Té que veure amb això que veiem aquí, tan preciós, que és una pilota. Jo ara tinc juguera. Una pilota de futbol? Sí. Aquesta pilota és d'un equip... Passa-me-la. Tenc jo. Això és de... Per això és de la mare. Primer, anem a dir que Natati és de Brasil, va néixer a Brasil, i viu a Solla des dels 18 anys. A veure... Ara sí, perquè trobes que ella és una de les nostres influencers de poble. És una superinfluencer perquè ella, en 15 anyets a Copacabana, ja estava treballant amb nins de 15 anys que estaven allà a Pesquerret, Meninos a Rua... Sí, Meninos a Rua. Tenia de veïnats en Ronaldo... Sí, sopar. Es mare d'en Ronaldo... Bueno, ella ja venia amb el futbol posat. En 18 anyets arriba a Solla. I a partir d'aquí jo m'agradaria que mos conti ella què va passar, perquè de cop i volta ella se troba de 8 anyets a Solla, ara en té 30... 39. 39, ja fa temps que és a Solla. Ja és ben sollerica. Sí, sí. Sollerica. Sollerica, sollerica, au, ben puesta. I a unes festes de Solla va decidir que volia participar de qualque manera. Sí. I d'aquí va sortir el futbol. A veure, i com va ser això? Sí, bueno, jo fundé l'Associació Cultural del Puerto de Solla, y de allí, bueno, empecé a ayudar en los eventos de la fiesta de los pescadores y nada, siempre he estado muy conectada con el tema social, ¿no? Siempre me ha gustado ayudar a la gente y esto y nada. Y a través de las fiestas he tenido la oportunidad. Tanto que este año hemos hecho una manifestación. Però va un poc més enllà. Sí, sí. Llavors, arrel d'això, la gent ja va veure que ella era una miqueta influencer. I li van començar a explicar coses. Hi havia una jugadora de futbol que li va explicar els problemes de ser dones en el futbol. Sí. I aquí, Natati... Que són problemes que comencen pel masclisme. Totalment. Totalment, sí. Que no hi ha igualtat, que encara se mira com ser dones com un equip de menys prestigi, però ara Natati ho està canviant. Tati, tu què li diries als pares que pensen encara que el futbol no es passa a nines? Pues que hay que cambiar la mentalidad, porque fútbol, no es ni de niño ni de niña. Joder, es un deporte. Johan Cruyff, fútbol es fútbol. Ya ves, inspirado en él. Es un esporte. Es un deporte. Un esporte, si siempre hay un básquet y handball de lotes, ¿per què no pot haver-hi futbol? És que sembla com un poc estrany. Però és que ja és... Ella, per exemple, en el Mundial, l'equip de les jugadores brasileres eren boníssimes. Sí, sí, sí. Va ser una cosa que ella també la va estimular, de veure que en nins, quan veuen unes jugadores bones, els agrada també que hi ha futbol. Sí, clar, perquè els nins ja, d'entrada, no tenen prejudicis. El que passa és que el seu entorn és el que fa que tinguin aquests prejudicis. Natati, perquè ningú li pugui dir que ja no té prou formació per tot això, ara mateix està en la Federació de les Illes Balears. Sí, estoy de directiva y de jefa de protocolo. Que tampoc no està fàcil, no? No, que també hay que decirlo que todo es más fácil cuando personas creen en ti, ¿no? Y el presidente de la Federación Balear, Miguel Bestard, es uno de ellos. Ara que estan veient precisament amb en Miquel Bestard, estan veient el president de la Federació Espanyola de Futbol, t'han vist en fotos amb en Vicente del Bosque. Tens amics de les més altes esferes del futbol. I encara n'hi ha tots els noms. Ja ves? Es projecta aquí la padrina, en Juan. Bueno, este año, bueno, es exclusiva, Albert Luque, será nuestro padrino. Sí, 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 Albert Luque. Y nuestra madrina Mariona Caldente, que es de aquí de la isla. Hombre, son nuestros... Sí, pero hemos tenido Miguel Ángel Nadal en la primera edición, Virginia Torrecilla... És a dir, suport de gent molt visible. Sí, sí, sí. Clar, que és l'important, no? Además de los libros. Donar-li aquesta visibilitat, perquè les coses... Perquè encara queda molta feina que fer sempre l'any, però se'n comencen a canviar. Que tothom ha de saber... És que això està començant aquí, a les Illes Balears. Sí, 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 és un projecte de Solla. De Solla. Sí. I la nostra influencer del poble ja se n'ha anat a Costa Rica, m'apareix? Bueno, hemos apadrinado un proyecto de Costa Rica que es de una jugadora que era de la selección Balear, Carmen. Pero ahora tenemos, bueno, proyectos con federaciones de otros países y nada, y a crecer.
Tati, jo te volia demanar si en el Brasil, que el futbol d'allà és una religió, si també existeix aquesta diferenciació entre el futbol femení. Mas. I encara es, més? Mas. Però que curiós. Si precisa... Discriminació mas. Total. Sí, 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 sí. Perquè, a més, allí sí que és un deporte muy masculino, ¿no? Y ahora las cosas están cambiando. Si habéis visto el vídeo de, del Mundial Femenino que Marta pues, ha hecho unas declaraciones muy emotivas, aquí empezó el cambio. No, es que, a més, i a més, estan demostrant els equips femenins que se mereixen estar igual o més que els equips masculins. O más, exacto. O sigui, exacto. Que més no, volen, no? I la manera que utilitza el seu projecte per demostrar això és fer partits mixtes de lotes i nins. Exacto. I el que està passant... I funciona o què? Guanyen les nines o empaten. O empaten. No, no, és que empaten. La igualtat està tanta que al final del nostre event, bueno, l'últim dia, hacemos un partit mixt sempre amb les seleccions balear, però amb categories diferents. I sempre empaten. És curiós. Companys, idò, anem a fer una cosa. Li torno la pilota a Roser, que avui tenia ganes de jugar. I... Tres, gràcies, Tati. Tres en el 5 d'octubre. 4, 5 i 6 d'octubre. 4, 5 i 6 d'octubre. Nuestro evento. Tati, sols donar-te les gràcies per aquesta feina que fas, que és molt necessari. Sí, molt important. Sí. Molt important, perquè encara, com dèiem, hi ha molta feina que fer per aconseguir aquesta igualtat, no sols en el futbol, sinó en moltes coses, però endavant i força sempre. Eh? Gràcies. Gràcies, Tati, enhorabona. Roser, gràcies. Gràcies. Influir. La setmana que ve, amb una altra influència de poble. Influir. Bueno, anem a xerrar de música, Vittori. Sí, i música.